Figueres, que serà capital de la Sardana 2017, ha celebrat la 55a edició de la plec que organitza el Foment de la Sardana Pep Ventura. Ha estat la més completa dels darrers anys. Començava dissabte al Teatre El Jardí amb el concert de la Cobla Ciutat de Girona. A la sortida s'ha fet mitja audició a la plaça Josep Pla, on s'han ballat 5 sardanes de compositors figuerencs. Finalment, diumenge, des de 2:15 del matí, s'ha celebrat la plec a la Rambla, amb 3 cobles damunt l'escenari: Montgrins, Sant Jordi Ciutat de Barcelona i Bisbal Jove. Fins cap a les 8 del vespre, i només amb una petita pausa per dinar, han sonat sardanes de diferents compositors com Joaquim Serra, Agapit Torrent, Ricard Viladesau, Jaume Cristau, Florenci Mauner o Francesc Marrós, entre d'altres.